Sempre convincent, per espai, habitabilitat i modularitat, el Volkswagen Caddy es transforma en aquesta cinquena generació per acostar-se als turismes tecnològics del moment. I és que ara pot presumir, de disseny i de tecnologia, gràcies a que comparteix plataforma i elements de disseny, tant interiors com exteriors, amb el Golf 8. Amb més de 3 milions d'unitats venudes arreu del món des de 1978, any del primer Caddy, la marca alemanya ha partit d'un paper en blanc per anar un pas més enllà en aquest tipus de producte. I de passada, crear-ne múltiples versions, com són les típiques d'ús professional, les versions camper pels que busquen aventures contínues i aquells a qui els interessa més la màxima practicitat, com és el cas d'aquesta versió outdoor que tindrem entre les mans. Com es pot comprovar, el disseny és impecable, amb un frontal innovador amb un para-xocs peculiar que l'apropa a les versions elèctriques de la marca. Fars LED i frontal estilitzat, una ampla i fresca gamma de colors, porta posterior corredissa amb tancament elèctric opcional i una zona posterior realment dinàmica, amb vidre enfosquit i de formes geomètriques exquisides. L'interior del nou Caddy recorda el d'un Golf, però amb matisos específics que el fan d'allò més versàtil, i és que disposa de compartiments a la part superior del davantal, amb presa de 12 volts per endollar gadgets electrònics, una zona posterior àmplia i d'accés molt senzill, amb tres seients, un sostre solar que porta molta llum i pràctiques safates i petites butxaques a la zona posterior dels seients davanters, on desari petits objectes. Amb una zona posterior alta, ampla i d'accés baixeta molt pràctica, el Caddy té un espai de càrrega realment òptim, de 1.213 litres en configuració normal i amb els seients abatuts o trets, ja que els podem extreure fàcilment, podríem carregar-hi mitja casa si volguéssim. La veritat és que té molta més capacitat que qualsevol monovolum i amb una capacitat d'adaptació realment extraordinària. A nivell de conducció, el Caddy està molt i molt a prop de qualsevol turisme. La direcció és suau i equilibrada, ofereix una bona capacitat de maniobra i el canvi de marxes de suspensió són precises i afables per arrodonir un model enfocat al confort de marxa. Fins i tot ens ha sorprès l'aïllament acústic, realment bo per un model d'aquestes característiques i amb motor dièsel, el qual ofereix un rendiment notable amb un consum i emissions d'allò més controlats. Amb un confort de marxa realment bo, un equipament i tecnologia desbordants en el segment i un disseny i gamma variada per a tot tipus de necessitats, el Caddy actual res té a veure amb el seu predecessor. Una generació que, a més, creixerà d'aquí poquet, ja que hi haurà una versió amb tracció total pel model dièsel més potent, una versió amb gas natural cap a finals d'aquest any i pel 2022 una sorprenent i esperada híbrida endollable.